Espera, mamà, que vull acabar la partida. Ni partida ni partit. Agafa la motxilla. Ole, pasa, hola. Aquest no tan enfadat. Perquè no m'han deixat acabar la partida i he de fer un treball. Tranquil, quan t'acabes podràs tornar a jugar. Vaig a treure un 0 elevat a 1. Ja jo em vaig ajudar. Ja que és el treball. Te'l vols morir. Vine amb mi. Tira que submarí a la banyera. A la banyera? Per què? Tu tira-lo i veuràs. Tu ho dius? Ala, estic sorprès. Com has pogut fer això? A la marxa de l'edició. Soc jo l'editora. Una tecnologia avançada que fa que les coses xicotetes es facin grans. Però iaio, què és això? És un peix d'ullet. Té tan transparent per espantar els ulls depredadors. I també menja meduses gràcies a que té una capa especial que li permet suportar el veri de les meduses. És una alga gegant. Exactament. Es localitza en Amèrica, Sud-àfrica, Nova Zelanda i el sud d'Austràlia. Ai, mare, iaio, què és això? És un tauró galeta. Correctíssimes, gràcies. Ho estàs adivinant tot. Gràcies. El tauró galeta es diu així per la marca que deixa al mossegar a les seues preses. Les mossega i es van morint a poc. Però iaio, què és això? No ho sé. Què és això, Alice? Té no identificat. Ai, pareix nou. És oscur. Que em ronda pel cap, iaio. Ja sé, el direm huevo oscuro. Ala! Que llibre més interessant, iaio, això què és? Ara t'ho explico. Aquest és el blob, un animal que fa sorolls. Ningú sap com és, cadascú creu que és d'una forma. Que interessant, i aquest? És Cecaelia, una dona amb tentacles que intenta bescanviar amb els humans objectes marins amb objectes terrestres, com per exemple corals per joies. No m'ho esperava. Aquest també el coneixes? Sí, clar, és l'Umibozu. És un espírit de la cultura japonesa que fa naufragar els vaixells de les persones que intenten parlar amb ell. Els demana un barril i el plena d'aigua. Després l'aboca al vaixell. Anem sent que m'acaba de que també mossega els submarins. Hazi, pega la falta. Ala, una màquina de perritos, amb la banc que tinc. I ahí està el botó del ketchup. No! Eixe botó no! Per què no? Per sort, ha sigut un somni, però és dilluns, he de fer el treball.